targeta. Vale, anem a veure. En nom de tot el grup Scout Azar, vull dir que este premi mos plena d'orgull i satisfaccions, principalment perquè sou molt bons, la veritat. Hem vist cançons que han sigut fabuloses i mos plena d'orgull perquè hem vist que el nivell ha sigut molt elevat. Jo crec que això és una cosa que depèn de nosaltres i que cada volta estem aconseguint que això siga un festival molt millor, que siga un festival a l'altura dels Scouts. És algo que tenim que estar tots orgullosos, no només nosaltres. Suena